sé. I és el meu deure abans de morir transmetre-vos tot el que sé. He gaudit d'una vida llarga. He tingut molt de temps per pensar mentre estava a soles en la granja. I ningú entén la natura de la vida en aquest món com ningú. Camarades, quin sentit té viure com vivim? El vell comandant té raó. La nostra vida és desgraciada i carregada de faena i més faena. I sobretot curta. Es donen de menjar el necessari per continuar respirant. Alguns han treballat fins la mort i altres, quan ja no eren útils, han sigut cruelment sacrificats. Després del primer any de vida, cap animal de les nostres terres coneix el significat de la felicitat o el plaer de viure. Cap animal de la terra és lliure! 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 En la vida d'un animal només hi ha desgràcia i esclavitud. És això una llei natural? No! No! Vol dir això que la terra és tan pobra que no és capaç de donar una vida digna als éssers que hi habiten en ella? No, camarades, 1000 vegades no. Aquesta terra és fèrtil, el seu clima és bo i és capaç de donar menjar en abundància. Per què llavors continuem en aquesta miserable condició? Perquè els éssers humans ens arrabassen el fruit del nostre treball. Així és, camarades. La resposta a tots els nostres problemes està explicada en una sola paraula. L'home! Sí, l'home és l'únic enemic real que tenim. No obstant això, és amo i senyor de tots els animals de la granja. Veu tan sols l'home de l'escena? El producte del nostre i la causa motivadora de la nostra fam i de l'excés de treball serà abolida per sempre. L'home és l'únic ser que consumeix sense produir. No dona llet, no posa ous i és massa feble per a tirar de l'arada. No obstant això, és amo i senyor de tots els animals de la granja. Ens fa treballar. Ens dona el mínim necessari per a mantenir-nos i la resta s'ho guarda tot per a ell. El nostre treball cultiva la terra. El nostre fem la bona. I no hi ha un de nosaltres que posseïsca una mica més que la seua pell. Quants milers de litres de llet han donat les vaques aquest últim any? I què s'ha fet de tota eixa llet que havia d'anar per a parar a criar vedells robusts? Fins l'última gota ha anat a parar al paladar dels nostres enemics. I vosaltres, gallines, quants ous heu posat aquest últim any? I quants pollets han eixit d'eixos ous? La majoria han anat a parar al mercat per a produir diners per al senyor George i la seua gent. I tu, Boxer, vell amic, on estan els poltres que vas engendrar? Tots van ser venuts a l'any i no els vaig tornar a veure mai més. Jo, per la meva banda, no em queixo, perquè he sigut afortunat. Tinc 12 anys i he tingut més de 400 criatures. Aquesta és la destinació natural d'un porc. Però al final de la vida, cap animal és lliure del cruel ganivet. I a aquest cruel destí arribarem tots. Vaques, porcs, gallines, ovelles, tots. Tu mateix, amic? Mateix dia que no servisques per a res, Jones et vendrà l'escorxador per a que et trosseges i sigues carn d'esmorzar. Ai, no, per favor, calla. Els gossos, quan estan vells i sense dents, Jones els fica una pedra al bescoll i els ofega en l'estany. Quina cosa, fillet. No veieu, camarades, que tots els nostres mals provenen de la tirania dels éssers humans? Elimineu tan sols l'home, el producte del nostre treball serà nostre. Llavors, què és el que hem de fer? Lluitar nit i dia per enderrocar la raça
humana. Aquest és el meu missatge. Revolta! Revolta? Recordeu que la vostra voluntat mai haurà de vacilar. Mai feu cas quan us diguen que l'home i els animals comparteixen els mateixos interessos, que la prosperitat d'un és també la dels altres. Tot són mentides. L'home només mira pels seus interessos. Tots els homes són enemics. Tots els animals són camarades. Ja no en queda res més a dir-vos. Només recordeu la vostra voluntat d'enemistat cap a l'home. Sí, tot el que camina sobre dos peus és un enemic. Però el que camina sobre quatre potes és un amic. Que tenim ales també som amics. Amics! Amics! I recordeu que la nostra lluita contra l'home mai hem d'arribar a semblar-nos a Déu. Mai hem d'adoptar els seus vicis. Vici! Vici! Cap animal ha de viure en una casa. I vestir robes. I dormir en un llit. Fumar tabac, beure alcohol, manejar diners i molt menys ocupar-se del comerç. Tots els costums de l'home són dolents. I sobretot, cap animal ha de tiranitzar els seus semblants. Tots, forts, febles, llestos o ingenus, tots som germans. Cap animal ha de matar un altre animal i encara menys vestir les seues pells. Us sembla bé? Tots els animals són iguals. Tots els animals són iguals! Tots els animals són iguals! I ara vaig a explicar-vos el meu somni de nit. Era una visió de com serà la terra quan l'home hagi sigut proscrit. Quan jo era xocotet, la meva mare solia cantar-me una cançó, però feia tant de temps que ja l'havia oblidada. La nit va vindre a mi en el somni, i també les paraules de la cançó, paraules que van ser cantades per animals d'èpoques llunyanes. Ara, camarades, cantarem aquesta cançó. Jo sóc vell i la meua veu és ronca, però quan us vaig ensenyar la tonada segur que podeu cantar-la millor que jo. Es diu Bèsties de la Terra. Escolteu, bèsties de la terra, animals de tot arreu. Anirem cap a un futur que serà en llibertat. Tard o d'hora arribarà el dia. L'home serà enderrocat. No duen jocs i arades. Nos pren l'or i el blanc. Seran verds els camps de la terra i les aigües més brillants. Viva l'oratge suau, comencem tots junts a lluitar. Animals de la terra, animals de ponent i llevant, escolteu la bona nova del futur que teniu al davant. Què és aquest guirigat? Males bèsties! És que pot ser, em troc un llop? Doncs no es preocupi.
preocupeu. Tampoc us queda massa per viure. Sobretot, a tu, pa. Que ja no serveixes ni per a botifar. Recordeu l'última ensenyança del vell comandant. Hem de combatre al senyor Jones. Pero si eres la amo, eres la amo. El senyor Jones es dona de menjar. És cert, i sempre he admirat la meua bellesa. El senyor Jones és molt amable amb nosaltres. Aquest cor sempre de part del senyor Jones. Pero es un hombre y camina sobre dues cames. Es un tirà. Sí, però és l'amo. És la amo, és la amo. És la amo. És dona de menjar. Menjar. Perquè digueu no t'ha sentit. Ara estem bé. I avui menjarem. No podem oblidar el somni del vell comandant. Pero si es la amo. El señor Jones es dona de menjar. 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 ¡Silenci! Es hora de fer una revolta. Pero ya habrá sucre después de la revolta. Molly, ara no és el moment. Tu no precises sucre. Tindràs tota la cibada que necessites. Pero ¿podré dur cintes de colors a la trinera? Camarada Molly, aquestes cintes de color que tant t'agraden són el símbol de l'esclavitud. No entens que la llibertat val molt més que aquestes cintes. Patxanades, tot això és un frau. Tu estàs tocada de l'ala. A tu el que et passa és que eres el preferit de Jones. Patxanades. Sempre xafardejant coses. No canviaràs mai. Sempre al servei del tirà. Amics, quan morirem, anirem al país del sucre, el cel. Allí a mi serem feliços durant tota l'eternitat. Els 7 dies de la setmana és diumenge i durant tot l'any, amics, durant tot l'any és primavera. Pot ser té raó, Moisés. Però ara ens toca sobreviure del que hi ha. Treballar, cal treballar. Ja tindrem una vida millor. Però, Moses, tot això ho diu el més vague de la granja. Eixe cor hipòcrita. ¡Hipócrita! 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 Camarades, ha d'haver pau entre nosaltres. Moisés, eixe lloc no existeix. Deixa de rentar-nos el cervell amb els teus discursos de venedor de fira. ¡Venedor de fira! ¡Venedor de fira! Calleu-vos i escolteu el que ens hagin de dir els nostres germans els pares. Atenció! S'acosta el senyor Jones! ¡Menjar! ¡Menjar! Ja tocava. Portem 3 dies sense prendre res. Crec que el millor serà que cadascú vagi al seu lloc. Quan Jones camina trontollant és perquè ha de begut aigua. Empilles en poca
Va, faré un bon guisat amb tu. A veure com estàs de tendre. Sí, sí. Demà, guisat. El senyor George, malgrat ser un amo dur, ha sigut un agricultor capaç. Però últimament ha agafat alguns vicis. Vicis! Vicis! I veu més del compte. Durant dies sencers, roman a la seua butaca, llegint periòdics i bevent. És així o no és així, Moisès? És així. S'ha tornat mandrós i descurat. Els camps estan plens de mala herba i els estables necessiten arranjaments. I el pitjor de tot, cada vegada mengem més poc. I no heu vist el que acaba de passar? A tu! Pues et mata! I tu? Tu potser demà no es despertes entre nosaltres. Quines evidències necessiteu més? Els humans ens volen per al seu propi benefici. Benefici! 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 Perdoneu, però estic morta de fam. Puc entendre el que dieu, però sóc incapaç de decidir res si no menjo abans. Anem als dipòsits i no sé com obrir-los. Estic completament d'acord. Pop, pop, als dipòsits. ¡Al dipòsit! ¡Al dipòsit! ¡Al dipòsit! ¡Al dipòsit! Camarades, teniu tota la raó del món. Tothom als dipòsits! Al dipòsit! Què feu? Qui us ha donat permís per a menjar? Les bèsties! Ja us ensenyaré jo a comportar-vos com esclaus que sou! Què passa? Deixeu-me! Deixeu-me! Deixeu-me en pau! Deixeu-me en pau! Què passa? Deixeu-me! Dore, pare xoriços de tot vosaltres! No m'ho puc creure. L'hem fet fora. Mai ho haguera imaginat. Hem començat La revolta. Hem fet la revolta! La renta és nostra! camarades, hi ha una doble ració de menjar per a tots! Camarades, estem tots? Falta algú? On és la Molly? Fa l'estat al meu costat. Molí? ¡Mari! ¡Mari! Trobe que ja sé on deu estar. Estarà mirant-se a l'espí. Ja hi va. Molly, què portes al pit? Som animals, no humans. És que ja se t'ha oblidat. Som animal, no human. ¡Animals! ¡Animals! ¡Som animals! ¡Som animals! La
fer-vos una proposta. Creiem que l'antiga casa de l'amo, per tot el que simbolitza, l'haurien de tancar. Podríem considerar-la com un museu, per a que ningú animal oblide d'on venir, ni qui són els homes. Estic d'acord. I trobo també que cap animal n'hauria de viure mai en eixa casa. Mai! Camarades, com a bons animals, ho votarem en assemblea. Esteu d'acord que sigui així? Queda aprovada la proposta per unanimitat! Per unanimitat! Camarades, hem d'anunciar-vos unes bones noves. Avui tenim un dia llarg davant nosaltres. I a més, hi hem de començar la collita. Però abans hem de resoldre un assumpte primer. Durant els últims mesos, i pel bé dels animals, hem après a llegir i a escriure mitjançant un llibre de llons. Porteu el reto. També volem compartir amb vosaltres els principis de l'animalisme. Animalisme? 7 normes bàsiques que ens defineixen. La nostra filosofia de vida. Durant els últims mesos hem aconseguit reduir els principis de l'animalisme a 7 manaments. Ara vos els mostrarem. Però no sabem llegir. No sabem llegir. Algú haurà d'ensenyar a qui no en sap. Això. No patiu, nosaltres us ensenyarem a llegir i escriure. Aquests manaments són una llei inalterable per la qual hem de regir-nos d'ara endavant tots els animals. Ja teniu escrits? Demà no és avui i esta nit hem avançat feina. No és que sembli malament, però... Ara us els llegirem i si algú té alguna cosa a dir, en parlem. Entesos? Vosaltres els gossos, el que hem ensenyat a llegir, podeu fer els honors. Manament número 1. Si caminas sobre los peus, heu de saber que és un enemic. Quatre potes, urbes rius, reconeixeu molt prompte que això és un amic. Cap animal davant trobarà, cap animal domina l'últim. Cap animal veurà cos, cap animal matarà l'últim i vestirà la seva pell. Són iguals tots els animals, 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 són iguals! Ja ho heu escoltat, tots els animals són iguals. Algú té alguna cosa a dir? Quina planta tenen els meus fills! Mare! Camarades, el que estiga d'acord amb aquests manaments, que alce la pota o l'ala. Camarades, és per a mi un honor anunciar que la granja dels animals aprova els seus 7 manaments per unanimitat! Per unanimitat! I ara, imposem-nos el compromís d'acabar la collita amb més temps del que ho feien Llons i els seus homes! Però abans hem d'unir les vaques. Necessiten amollar la llet. Porteu-vos tots poals. I què es faran tota aquesta llet? Doncs a voltes la barrejaven en les reixades. No us preocupeu per la llet, camarades. Oblideu la llet! Tenen raó, la collita és més important. Endavant, camarades, la collita us espera! Arre, camarades! Arre, camarades! Dilluns! Dimarts, divendres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte,
de Sant Gra! Per descomptat, camarada! Com es nota que ja no hi són els paràsites dels humans! Sí, ja ho hem menjat per a tots! Tenim que saber escriure! Gaudim la vida! I ja no esperen! Disfruten el sol! Això és de molta categoria, camarades! I podem dur xistes de colors i tindre cura dels nostres textos. I anem descansats a treballar! On estaves, criat matí? Tenia una pedra al cas i m'he entretingut un poquet en llevar-me-la. Tots els dies us va mirar el cos! Camarades, voldria agrair Boxer tota la faena que està fent. Vos ser equival a 3 cavalls en un! I a més, Gallímedes, què fas tu tots els dies? A mi em toca despertar-me mitja hora abans per despertar Boxer. Eres molt gran, Gallímedes, però Boxer, gràcies als teus músculs i a la teua faena, avui estem com estem. És que té uns músculs! A callar! A callar! Boxer, en nom de tota la granja dels animals, moltíssimes gràcies. 3 litres per Boxer! Visca! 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 Ara i sempre treballaré més fort. Boxe! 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 Els porcs volen anunciar-vos una bona nova. Camarades, a partir d'ara els diumenges no es treballa. Avui diumenge! Avui diumenge! Exacte, així que avui no treballem. El que farem és celebrar una cerimònia setmanal. Esmorzarem una hora més tard que de costum. I a més, els diumenges aprofitarem per planificar el treball de la setmana. Estava parlant Napoleó. Només estava dient el que vam acordar a nit. Bola de neu. Estava parlant Napoleó. Estàs sort. Som o no som tots iguals? Garric, la bandera. Ara la mostraré, Napoleó. Aquesta bandera representa els camps verds de la terra i l'astra i la peülla la nostra identitat animal. Viurem feliços i en pau quan enderroquem la raça humana! Avall la raça humana! Avall la raça humana! C. A. R. T. Emma! Molt bé! Mireu, jo ja conec jo tinc massa feina per llegir llibres d'amor i hi haurà temps per a tot. Jo tinc massa feina per llegir. Això jo ja ho tinc superat. I jo ja sé escriure el meu nom. Molt bé! Tingueu paciència que a poc a poc Ho aconseguirem tot! Jo tinc massa feina per llegir. Ho pensaré! Ho intentaré! Ho aconseguiré!
ne necessitava no sé què. Ja està manejant la perdiu. A mi? No, dona, és una frase feta. Ah, té una frase feta. Una expressió feta? I què una expressió feta? Tu veus com paga la pena saber llegir? Bola de neu. Portareu llibres d'amor. Així com el del conte que explica Clover a nit. Hi haurà temps per a tot, però ara hem de seguir. Boxer! A veure, com ho portes? No ho puc més. Boxer. Ja has fet la A, la B, la C i la D. Per a mi això és molt difícil, a mi em pariren per a treballar. Tranquil, tingues paciència, portem poc de temps. He dit que prou. Amic, no sé què està passant, però està desapareixent la llet. A veure, ja ho tenim bé per avui, que havíeu treballat molt i així que aneu i que vos veia l'aire. Com veus la cosa? Malament. Les ovelles i les gallines són incapaces d'aprendre els 7 manaments de memòria. La majoria no passen a escriure la lletra A. I a més, ja veus com s'ha ofuscat el boxer. Caram, i què creus que hauríem de fer? Jo el que faria és reduir els 7 manaments a un. Aquest. 4 potes sí, 2 peus no. Però les gallines i la resta d'ocells se'n queixaran. No tenen per què. Les ales d'un ocell són òrgans de propulsió, són com potes. L'únic que es diferencia els animals dels humans són les mans, que les usa per a fer barbaritats. Té raó. Podríem dir-li-ho ara mateix a Napoleó. Està a la casa. A la casa? I què fa allí? Volia fumar tabac a la casa de Jones. Fumar tabac a la casa de Jones? No ho veig clar. Anem a parlar amb ell. Xiquets, jo ja me lo sé. 4 potes sí, 2 peus no. I jo, 4 potes sí, 2 peus no. A veure, pots provar-ho. 4 potes... Molt bé, molt bé. Sí, sí. A veure jo, 2 peus no. 4 potes sí, 2 peus no. 4 potes sí, 2 peus no. Estem parlant a la casa de Jones. A la casa de Jones. És com la nostra seu central, allí es reunim. Però... Estem començant una nova era. Hi ha que preparar el futur. Pero valen dir que no entrarien en la casa de Jones. Estem començant una nova era. Hem de preparar el futur. Els he vist a la casa de Jones educant els gossos. I sabeu què passava amb la llet que va desaparèixer? Què? Que cada dia la mesclen amb el menjar dels porcs. Porca misèria! Les pomes! Les pomes? Les pomes! Les pomes! Què passa amb les pomes? Que són només per a porcs. Equitat! Manca d'equitat! Què? Que les pomes que cauen dels arbres no es reparteixen, són només per a porcs. I damunt Boxer és l'encarregat de portar-nos-les. Com si no tinguera prou feina. Però aquestes pomes no eren per a repartir. Exacte, és un acord de l'assemblea. 4 potes sí, 2 peus no. Òpera. Hem de queixar-nos. Això no és equitatiu. No hi permetiu, no hi permetiu. Equitatiu. Ha dit equitatiu. I jo també. Ens han de donar una explicació. Això no és igualtat. Anem a buscar els porcs i que siguin justos. I que es diguen què se n'ha fet de la llet. Sí, Benjamí, que això fa olor a vinagre. Camarades, no suposaríeu que els porcs estan fent açò amb un esperit d'egoisme i de privilegi. Al contrari, molts de nosaltres tenim aversió a la
llet i les pomes. A mi, personalment, ni m'agraden. L'únic que els mou a menjar aquests aliments és preservar la seva salut. La llet i les pomes. Això està demostrat per la ciència, camarades, contenen substàncies absolutament necessàries per a la salut dels porcs. Nosaltres, els porcs, treballem amb el servei. Tota l'administració i organització d'aquesta granja depèn de nosaltres. Dia i nit estem treballant per la vostra felicitat. El nostre bé prenen eixa llet i mengen eixes pomes. Sabeu el que ocorreria si els porcs fracassaren? Jo No els tornaria. Sí! Jo els hi tornaria! ¡Ya no! ¡Ya no! Algú de vosaltres desitja la tornada de llocs? Perdiu, ovelles, Benjamí. Si teniu alguna cosa a dir, ara és el moment. Però com som una granja assembleària, Vots en contra de que els porcs tinguin bona salut. gràcies, moltes gràcies per la vostra inestimable comprensió. Per cert, Garrí vol dir-vos una cosa. Però no ho anava a dir jo. És Garrí qui ha de dir-nos una cosa. Perquè la generositat de la granja dels animals no té fronteres, estem enviant coloms a totes les granges del comtat. Estem explicant com hem fet la nostra revolta per construir entre totes les bèsties de la terra un món millor. 3 vitos per les bèsties de la terra. Visca la granja dels animals! ¡Visca! Visca la revolta! ¡Visca! Visca Napoleó! A mi! ¡Moisés! ¿Qué ha pasado? Oh, el mal assumpte. Aquest pardal només porta males noves. Escolta, Moisés, pots important. Amics, el senyor George i altres homes venen cap a la granja armats amb fusells i volen reconquerir-la. Això mai! Tots els seus llocs! Les ovelles, els estables, els gossos, amagueu-vos darrere la tanca principal per rosegar-vos les canelles. Boxer i Clover, estigueu darrere dels carros per fotre'ls una bona potada quan no us done l'ordre. I les gallines, i poseu-vos en un lloc ben alt perquè avui volareu sobre els camps d'eixos malparits! I ara, seguiu-me! Però sí, els pillarem per sorpresa. Recuperaré el que és meu. S'hauran cregut aquest ramat d'animals. Aquesta granja és meua! Meua! Sí. Però s'han picat aquests animals. No. Maledicció! Merda d'animals! Què passa? Fora! Què cal de peu? Amics, aquesta ha sigut la nostra segona gran victòria! Camarades! Tenim una baixa. Un dels homes de Jones ha matat una ovella. No! Quan hem anat a socórrer-la, ens ha mirat fixament i ens ha dit: 4 potes sí, 2 peus no. I amb eixa frase que feia no res, que havia pres. Ens ha deixat per sempre. La fúria ens va envair. Els homes varen ser trepitjats, embestits, assotats i perseguits. No hi ha cap animal que no es menjara a la seva manera. Però jo, ple de ràbia, he mort a potades dels homes de Junts.
Gens de sentimentalisme, camarades. Ull per ull, dent per dent. La guerra és la guerra. No desitja llevar-li la vida a ningú. Ni tan sols una vida humana. José, has complit amb el teu deure. Venien a matar-nos. No hi ha res! No hi ha res! Algú sap on és la Molly? Ràpid! Tots ja fem una recerca per la granja! On és? Molly! Molly! Corre! Corre! Li havia entrat un atac de pànic! Així tenim el fusell de llor. Camarades, és hora de donar sepultura a l'ovella morta en combat. Ha mort per la granja. Ha mort per la revolta. Tal dia com avui recordarem la nostra heroïna i la nostra victòria. La victòria en la batalla de l'estable de les vaques. I aquest fusell que ha trobat el nostre company, el dispararem 2 voltes cada any. Descansa en pau la nostra camarada. Quan veieu la Molly, dieu-li que ha de rentar la peuradura. Ja li ho vaig dir jo ahir. Darrerament no para d'escaquejar-se. Després digueu de mi. Però algú sap on està. Vaig a buscar-la. Doncs la resta anem a portar els sacs de blat i a carregar la llei de les vaques. Però, Molly, on estàs? On estaves? No saps que hi ha faena per fer? Estaves dormint. Ai, no sé què m'ha passat. Ai, has vist el meu llaç? La mare que va, Molly. Això no pot ser. Avui al matí te com encarregava un home a la carta exterior de la granja. Ah, el senyor Pinkerton. És molt agradable i atent. Què significa això, Molly? Deixa'm en pau. Mira-me la cara i jura que no t'estaves deixant d'entamanar en un dos peus. Deixa'm anar, Clover. A tu res t'importa. Clover és una idiota. I no sap que el senyor Pinkerton es va enfar regals. Així no m'entenen, però m'és igual. Si no em volen, me n'aniré. No m'agrada treballar tant. Així que me'n vaig. El senyor Pinkerton diu que sóc molt guapa. Me'n vaig amb ell. Sí, me'n vaig. Camarades! Camarades! He trobat la solució per treballar menys i guanyar més. Au, va! Ara ve bola de neu i vol fer-nos combregar amb rodes de molí. Precisament d'això es tracta. Tens tu un pla perquè jo en tinc un. Vinga, sorprèn-nos. Camarades, hem de construir un molí de vent. Després d'observar per plat, he pogut trobar quin seria el lloc indicat per construir un molí de vent. El podríem fer funcionar amb una dinamo. Així tindríem electricitat a la nostra granja, llum a les quadres i calefacció a l'hivern. Tu com saps tot això? Ho he llegit en els llibres del senyor Job. Ah, que ara segueixes els passos del granger. Com veieu, he fet aquests planos. Hi ha un fum de maquinària que ens facilitaria moltíssim la vida. Jo també els vull molt. Això són bajanades. Deixar de fer les nostres tasques diàries per fer un molí. Au, va! Propose fer una votació. Seria un gran esforç, però ens facilitaria moltíssim la vida. I com ho faríem, bola de neu? Caldria extraure pedres i amb elles alçar parets. Després acabaríem les aspes del molí i amb una dinamo i cables acabaríem la construcció. Ai, quant de temps creus que necessitaríem per a construir-lo?
trobe que dalt o baix ens caldria un any. Seria un gran esforç, però tindríem una gran recompensa. El que cal fer és augmentar la producció de comestibles i no d'alçar pedres. I si ens entretenim amb el molí, morirem de fam. Alguns animals ens fem majors i no sempre anem a estar treballant, sobretot perquè no podem. I jo, arribat aquest dia, m'agradaria poder tindre una vida digna. Jo preferís treballar un any intensament i després gaudir dels avantatges del molí. Trobo que el camarada Napoleó té raó. No vull arriscar el blat a canvi d'alçar pedra. Pero si tú siempre estás carquechando de la faena. Oh, calla tu pardal. Jo crec que Bola de Neu té raó. Treballar menys ens donaria una millor qualitat de vida. Camarades, sometem a votació. El que vulga la proposta de Bola de Neu de treballar tot un any sense parar, que alça la pot. I ara, qui vulga la proposta de Napoleó de treballar només per garantir els comestibles, que alce la pota. Empat! Jo no tinc clar el rumbo. Deurien fer un recés i tornar a votar més tard. Qui vota a favor, Qui vota a favor? La cosa pinta malament. Saps de pinta malament. Els porcs estan dividits i quan comencen a haver-hi faccions, mal assumpte. Amb molí o sense molí, la vida continuarà sent el que sempre ha sigut. Un desastre. Camarades, escoltem el que hagin de dir Napoleó i Bola de Neu i votem. Ja que he fet jo la proposta, podria parlar jo primer. No sé. Xiques, voleu fer el favor? Proposa que primer parle Napoleó. Escoltem el que ens haja de dir Napoleó. Camarades, només diré que això és el poc trellat més gran de la història de la granja dels animals. Ja ho he dit! Visca Napoleó! Visca Napoleó! Imagineu tindre aliment, aigua calenta i calefacció, tindre mitjar sempre al rebòs i estar sense el senyoriós. Recordeu la victòria de la batalla de l'estable de les vaques? Sí! Recordeu quan vam fer fora el senyor Jones? Sí! Doncs si esteu d'acord, camarades, canteu amb mi! Imagineu tindre aliment, aigua calenta i calefacció, tindre mitjar sempre al rebòs i estar sense el senyoriós. Camarades, queda clar que junts, pota amb pota, peulla amb peulla, ala amb ala, podem arribar molt lluny i escriure la nostra història. Una altra victòria, la de la construcció del molí, que ens donà una vida millor i més digna. A partir d'ara, s'han acabat les reunions dels diumenges pel matí. Són innecessàries. I ens fan perdre el temps. Però fixineus, què feu? A callar! Una comissió especial de porcs, presidida per mi, resoldrà qualsevol qüestió relacionada amb el govern de la granja. Tot i això, cada diumenge saludarem la bandera i cantarem el nostre himne. I després, rebreu les meves ordres per a la setmana. No hi haurà debat. Queda clar? Es
Espere que tots els animals així presents s'adonaran i apreciaran el sacrifici que fa el nostre camarada Napoleó. Liderar la granja no és ningú plaer, és una enorme responsabilitat. Ningú creu més fermament que el camarada Napoleó en el principi de la granja. Tots els animals són iguals. Sense la vigilància de Napoleó, podríeu prendre decisions equivocades. Ja ho heu vist. Bola de Neu no era més que un criminal. Però va lluitar valentment a la batalla de l'estable de les vaques. Són més importants la lleialtat i l'obediència. El que cal, camarades, és disciplina. Disciplina fèrria. ¡Disciplina! ¡Disciplina! ¡Cuatro contes sí! ¡Dos deus no! ¡Disciplina! ¡Disciplina! ¡Cuatro contes sí! ¡Dos deus no! Un pas en fals i els nostres enemics cauran sobre nosaltres. No desitjareu la tornada de Lloncs, veritat? ¡No! ¡No! Si el camarada Napoleó ho diu, deu tenir raó. Napoleó sempre té raó i jo a més treballaré més fort. Cada diumenge desfilarem davant del crani del vell comandant. Després d'issar la bandera. I abans d'entrar al graner. D'ara endavant, Garrí, els gossos i jo els assegurem en la part més alta de la granja. Alguna cosa a rebatre? Això també ho vam acordar. Ah, i per cert, camarades, el molí de vent serà construït. M'hem de dedicar moltes hores al molí, no podrem treballar al camp. Reduirem les racions de menjar per tenir civada i blat tota la temporada. Que treballen més dur. Vinga! Vinga! No us relaxeu. Escolteu les pies de la terra, animals de tot arreu, anirem cap al futur, que serà en llibertat. acabeu el molí, abans podrem dedicar-nos a treballar els camps. No entens per què Napoleó volara construir el molí si estava clarament en contra. Ell mai va estar en contra del molí. Quina bestiesa, per favor. Sempre n'ha estat a favor. Es va enfadar en Bola de Neu perquè li va furtar els plànols que ell mateix havia dissenyat. Això és possible? Quina barra més gran. Doncs semblava estar molt en contra del molí, no per res. Això és la sagacitat del camarada Napoleó. Ell va aparentar oposar-se a la construcció del molí, però simplement com una maniobra per desfer-se de Bola de Neu, que és un subjecte perillós i d'influència nociva. Això és el que es diu tàctica. Tàctica, camarades, tàctica. Però treballem moltes hores més a la setmana. Tot és per al nostre benefici, camarades. Com tots voleu acabar el molí el més prompte possible, us anuncie que caldrà treballar els diumenges.
Matí i vesprada. Però... I davant d'aquesta decisió no hi ha discussió. I ara teniu una estona de descans. Nosaltres hem de fer unes gestions. Treballaré més fort. Napoleó sempre té raó. Gallímedes! Dime, doctor. Vull que cada matí em despertes 3 hores abans que la resta dels animals. ¿Estás seguro? Sí, treballaré més fort. Pot ser. He vist esta setmana carregant pedres de la pedrera en hores de descans. Acabaràs posant-te malalt si no descanses. ¡Ese! ¡Que Michelle no tengo salud! ¡Que ja necessitat! Treballaré més fort. Deixa de repetir sempre el mateix i escolta'ns. Pots caure malalt. I malalt no farà res de res. Vaig a la pedrera. Treballaré més fort. I ferro, però les ferradures! I quasi no queden llavors. I encara no tenim la maquinària necessària per a fer el molí. És cert! Com la trauran? Estic segur que tots hauran pensat en una cosa. Aquest matí els he sentit dir que van a negociar amb granges veïnes. Però amb els altres animals? No, amb els humans. Que ens sentiran i ens amullaran el cosa. Digues tot el que saps, vinga, va. Volen vendre part de la collita i augmentar la producció d'ous. Volen fer-vos fer hores extres. Però això és esclavitud. Totalment d'acord amb la camarada Perdiu. Mai tenir tracte amb els humans. Mai comerciar amb ells. Mai usar diners. No van ser aquestes les primeres resolucions després d'haver expulsat a Jones? 4 potes sí, 2 peus no! Voleu callar? Doncs això és tot. Conta. S'espera que vinga un intermediari humà per negociar tot el que us he explicat. Però això no pot ser! No hem lluitat tant per tornar enrere. Ja t'han escoltat una cosa. Mari! Has tornat! No s'atrevia a entrar. Perdoneu, no podria estar sense vosaltres. Ja nit vas tornar a la granja. Vas veure llums a la casa de Jones i m'espanti. Creia que havia tornat, però no era Jones. Eren els tots que estaven fumant, bevent i rient. Quan Guaití vas veure com un dels tots discutia amb Napoleó sobre allò del tracte amb els humans i sobre què diria la granja. Ell va dir que la resolució de no comerciar ni usar diners mai havia sigut aprovada, que era pura mentira. Mentides difoses per bola de neu. Què treu de mentides? És un manipulador! Vas cagat! Anem per mal camí. I després vas veure com dormien els llits. Ja li he dit que això és impossible. Calleu, que ja venen. Camarades! El camarada Napoleó us vol anunciar una bona nova. Camarades, us anuncie que pel bé de la granja caldrà negociar amb els humans. Demà dilluns vindrà un granger. Que ningú s'espante si veu un 2 potes. No, però això no està bé. 4 potes sí, 2 peus no! Ja dic que no podem negociar amb els humans. Ho vam acordar així. És cert! Esteu segurs que això no és alguna cosa que heu somiat, camarades? Està anotat en alguna part? Per cert, per treballar per al vostre benefici, necessitarem concentrar-nos. És per això que els porcs van establir la nostra residència a la casa de Jones. Això també ho vam acordar. Digueren que cap animal viuria a la casa de Jones. El nostre líder necessita tranquil·litat. Líder? No eren tots els animals iguals? I que no dormiríem en llits. És el Juan Malament. Això! No pretén
servei de la granja visca en una quadra. I a més, vam dir que cap animal dormiria en un llit amb llençols i nosaltres ho fem amb mantes. Què? Un llit és un lloc per a dormir. Una pila de palla en l'estable és un llit. El manament va ser contra els llençols, que són un invent dels éssers humans. Per això no, Camarades, considerant tot el treball cerebral que tenim cada dia, no pretendreu privar-nos del nostre repòs, veritat? Cap de vosaltres desitja la tornada de llons, veritat? No! Camarades, visca la granja dels animals. Napoleó sempre té raó. I ara tothom a treballar. Ja està acabat. Ha sigut un any difícil, però el molí ho compensarà tot. Estem orgullosos del que hem aconseguit construir. Orgullosos! Orgullosos! Sabeu qui és el responsable de tot això? Sabeu qui ha vingut durant la nit a tirar a baix el nostre molí? Bola de neu! Bola de neu! Ell ha fet això per pura maldat, creient que anava a arruïnar els nostres plans i venjar-se per la seva expulsió. Eixe traïdor es va arrossegar fins ací per a destruir el nostre treball. Hem d'empresonar a Bola de neu! Camarades, anomenarem heroi animal de segon grau i recompensarem amb 100 pomes a l'animal que el porte. Així hi ha petjades de por! Som de Bola de neu! ¡Que l'hem de matar! ¡L'hem de fer linguete! Però com ha pogut? Com ha pogut? Camarades, no hi ha temps a perdre. Tenim molt treball per fer. Aquest mateix matí començarem a refer el molí. I ensenyarem a aquest miserable traïdor que no pot desfer tan fàcilment el nostre treball. Endavant, camarades! Visca el molí de vent. Visca la granja dels animals. Camarades, el molí acabarem i la fam desterrarem. Al mar
detingut a Bola de Neu. Ho hem fet abans de que torni a destruir el molí. El molt porc ha confessat la seva traïció. Ell és el culpable del mal que ens ha passat. Ara estarà lligat i ni podrà fugir ni tornar a fer-nos mal. Nosaltres el vigilarem. I aprofitant una ocasió tan memorable, el camarada Napoleó vol parlar-vos. Camarades, ens ha costat, però la granja dels animals torna a tindre un molí alçat. I ara més fort i més resistent que mai. Ni la pluja, ni el vent, ni Bola de Neu podran amb el nostre molí. I aquest molí ha de tindre un nom colossal, que faça honor a la seva magnitud. Porteu el rètol i col·loqueu-lo en un lloc ben visible. Visca el molí Napoleó! Visca! Visca el vell comandant! Visca! Visca el nostre líder Napoleó! Camarades, us he d'agrair el vostre coratge, perquè gràcies a això tenim aquest molí alçat. Tanmateix, i per tal de recuperar el temps perdut i dotar el nostre rebost de queviures, decrete que les gallines hauran de pondre 400 sols setmanals. Així podrien comprar cereals i menjar. Però això és una barbaritat! Cal fer sacrificis. Nosaltres els estem fent. I una merda! Qui ha dit això? Garriga, aquesta gallina ne menja en una setmana. Però no sobreviurà. Què he dit? Qualsevol animal que doni ni que siga un grenax a aquesta gallina serà castigat amb la mort. Volem comentar-vos una cosa molt important. Nosaltres sempre havíem cregut que la rebel·lió de Bola de Neu havia estat motivada per la seva ambició. Però estaven equivocats, camarades. Voleu saber quina era la verdadera raó? Bola de Neu estava d'acord amb Jones des del mateix començament. Va ser l'agent secret de Jones des de sempre. Ell mateix ho ha confessat. Jo no crec això. Bola de Neu, digues que no és veritat. Però si jo vaig veure com Bola de Neu es deixava la pell a la batalla de l'estable de les vaques. era l'estratagema. Ell sempre ha estat al costat de John. Però si el van ferir. Tots van veure com va lluitar Bola de Neu. Sí, i com va fugir després. I en eixe precís instant, quan el pànic s'apoderava de tots nosaltres i semblava que estava tot perdut, el camarada Napoleó, arriscant la seva pròpia vida, va saltar cap endavant tot cridant: Mort a la humanitat! Vaig clavar les meues dents a la cama de Jones. Gràcies a això avui gaudim d'aquesta llibertat que tant anhelaven. Si el camarada Napoleó ho diu, ha de ser així. Advertisc a tot animal de la granja que tinga els ulls ben oberts. Qui tinga Patinaran orelles. l'atenció. Qui tinga orelles, que escolte. Ah, i per cert, camarades, queden abolides les reunions de diumenges. Els gossos acaben de matar 4 gallines. Pel que sembla, van estar molt prop del límit de la granja. Han matat molts animals últimament. No entenc quina forma de fer justícia. I els manaments diuen cap animal matarà altre animal. Però han afegit sense motiu. No comprenc. Mai haguera cregut que aquestes coses pogueren ocórrer en la nostra granja. Alguna cosa hem fet malament. La solució, com jo la veig, és treballar més. Des d'ara endavant m'alçaré una hora més prompte cada matí. Això no era el que aspiràvem quan vam emprendre el derrocament de la raça humana. Jo somiava amb una societat animal alliberada de la fam i de la vaga. Tots iguals, treballant cadascú segons la seva capacitat. El fort protegint el feble. Hem arribat a un estat on ningú s'atreveix a dir el que pensa. Que eixos gossos tenen la granja temorida. Porca misèria. Però estan molt millor que en els dies de Jones. Això no era el que jo
dues vegades... Ni hem fet front a les bales de Déu per això! Escolteu, bèsties de la terra, animals de tot arreu, anirem cap a un futur que serà en llibertat. Tard o d'hora arribarà el dia, l'home serà llibertat. No durem jocs ni aranyes, nostre glòria Per un decret especial del nostre camarada Napoleó, el nostre líder, pare de tots els animals, terror de la humanitat i protector del ramat d'ovelles, queda abolit l'himne Bèsties de la Terra. Per què? Bèsties de la Terra va ser l'himne de la revolta. Però la revolta ja s'ha acabat! Quatre potes sí, dos Déus no! Quatre potes sí, dos Déus no! Gràcies al camarada Napoleó, l'aigua cada dia està més fresca. I té molt millor gust. Calla! Camarades, com va tot? Tres gallines han confessat haver tramat un complot per assassinar a Napoleó. I el varen executar a l'instant. Això és un mal viure. Corren rumors que Jones dels seus homes estan planejant per atacar la granja dels animals i destruir el molí. Camarades, en formació! En formació! Recuperen el que és meu! Fora, bèsties! Fora, animals! Mort als animals! Mort! Cap al molí! Heu de destruir el molí! Sí! Sí! Venjança! Venjança i destrucció! Destrucció! S'han fet focs al molí! Van a tirar avall el molí de vent! Impossible, no podran! Les parets són molt grosses i això no pot passar. No podran tirar-les a baix ni en una setmana. Donar, camarades! Estan omplint de pólvora la base del molí. Oi! Pólvora, a favor! Pólvora! Porten barrils de pólvora! Estan encenent una metxa! No! Deixen corrents! El molí ha desaparegut. El molí és ara pols i pedres. Expulsem els humans de la nostra terra. Desligueu-me i aniré amb vosaltres, per favor! Desligueu-me i us ajudaré! Desligueu-me, per favor! Hem aconseguit fer-los fora. Però el molí va quedar destruït. Com si mai haguera existit. Has acabat el mort, no ha valgut la pena. Ara apareixes. A què es deu ixe dispar? Per celebrar la victòria! Una victòria. Camarada Boxer, ha fet fora de venir! Però han destruït el molí i nosaltres hem treballat molt per a construir-lo. Què importa? Construirem un altre molí! Construirem 6 molins, si voleu. No aprecieu, camarades, la importància del que hem fet? Gràcies al lideratge del nostre camarada Napoleó,
defensat cada pam del nostre terreny! Visca la nostra victòria! Visca Napoleó! Visca el nostre líder! Visca! Visca! Gràcies, moltes gràcies, camarades. Ha estat un cop dur per a nosaltres. I aquesta lluita ferrissada tindrà el premi d'una poma per a berenar i la condecoració de l'estandard verd a l'animal que més hagi lluitat. I aquesta condecoració de quan és? L'he creat avui mateix. I és per això que després de deixar-se la pell al camp de batalla per tal de fer fora l'enemic, tot i posant la seua vida en perill, otorga aquesta condecoració a mi mateix. Visca Napoleó! Visca! Visca! Vinga, torneu a la quadra, que demà hi ha que tornar a reconstruir el molí. Treballaré més i més fort. Tinc molts anys, però no vull perdre ni un sol dia de treball. Quin dolor! Però hem d'acabar el molí. El nostre molí. On vas? Vaig a carregar pedra. Que els pulmons d'un cavall no són eterns. Què tens a la pota? El casc, que el tinc mal posat. Ore, deixa'm veure-ho. Si la tens infectada! Anem a curar-ho ara mateix. Després, deixeu-me ara. No canviarà mai! Però has vist com té la pota? Aquesta nit ho curarem. Cal que descanse. Això ja és massa! No ridiu que van a reajustar les racions. Cada vegada mengem més poc! Ells sí que mengen, sí. On està això de tots els animals són iguals? Això mateix he dit jo. I sabeu el que respoc a dir? Que una igualtat massa rígida seria contrària als principis de l'animalisme. I seguidament les ovelles han posat a cridar. 4 potes sí, 2 peus no. Per a variar. Doncs això no és tot. Vols dir? S'ha decretat que quan un porc i qualsevol altre animal es troben al camí, el segon ha de fer-se a un costat. No, companys! No hem treballat tant per això! Ja li ho havia dit. Mira que li ho havia dit. Gràcies. A poc em trobo millor. Pronto podré tornar a ajudar-vos a construir el nou. El que has de fer és descansar i reposar. No patisques pel molí, hi ha gent de sobra per ajudar. Tu ja has fet prou. Ara toca cuidar-te. Pronte faràs 12 anys. Ara toca cuidar-te. I disfrutar del teu retir. Quan agafe aire em fa mal el pulmó. Doncs ja està tot dit. Oblida el molí i tingues cura de tu. Crec que podreu acabar el molí sense mi. Hi ha una bona quantitat de pedra acumulada. Exacte. Ja sóc així! Rata ha vingut a informar-me. El camarada Napoleó està realitzant unes gestions per dur boxer a l'hospital. A l'hospital, amb els humans? No entenc res. Hi ha un veterinari amic de Napoleó Un humà amic de Napoleó? Camarades, confieu en el bon saber del nostre líder, Napoleó. Napoleó sempre té raó, no us preocupeu. Però... Ja ho he escoltat, boxer. Però quan se suposa que té que anar a aquest hospital amb missa veterinari? No tardarà molt. Sembla que arriba un carruatge. Deu ser el veterinari. Sí, exacte, ja està així. Però com pot ser que ja estàs així? Napoleó és molt eficient. Vida eterna per al nostre líder. Ajudeu boxer a incorporar-se que l'heu de pujar al carro. Vaig a informar al nostre líder que el veterinari ja està així. Ja veuràs com pronte te recuperaràs, Boxer. Estava pensant que ara tindré temps lliure per aprendre a llegir-me i fins i tot a escriure. M'he proposat aprendre les 22 lletres de l'abecedari. Amb tanta passió pel molí, vas oblidar d'aprendre a llegir. Doncs ara aprendràs això i molt més. Ja està dalt del carro.
és fort com un roure. Recupera't pronte, que et necessitem. Pront el recuperaràs, valent, i aprendràs a llegir, com jo. Mira, vaig a llegir el reto del carro. Carnisseria! Carnisseria? Carnisseria! Boxer, baixa, abaixa pel que més vulguis! Boxer! Boxer! I el carro! Abaixa! Massa tard. El porten cap a la mort. Boxer està mirant per la finestra del carruatge. Està plorant. El carro s'allunya de nosaltres! Camarada Boxer és molt fort. Camarada, ja has fet prou. Camarada, ets valent com un roure gran, mai et tombaran. Oblida la pedrera i el treball, procura descansar i reposar. I serà més vells els nostres camps i les aigües més brillants. Gràcies, vell amic, gràcies, ja has fet prou. Camarada, vas cap a la mort. Amics, ahir dalt tenim la muntanya del sucre, el cel, eixe lloc on nosaltres, els animals, descansarem de totes les fatigues per sempre. I en Boxer descansarà per sempre. Per sempre! Calla, Moisès! I ve ara mateix a plantar cara a ixos maleïts porcs! Jo! Nosaltres! Jo també vaig. Tots a per Napoleó! Vaig amb vosaltres! Quatre potes sí! Dos peus no! Quatre potes sí! Dos peus millor! Dóna gust fer negocis amb vosaltres. Ara endavant, compartirem el guant d'aquesta i d'altres cranys. La relació entre guants i porcs no ha fet més que començar. Un nou futur celestial que ens farà més rics a tots. Amics, brindem! Brindem per nosaltres! Brindem per home i porc! Què és això? No pot ser veritat! Què estan fent? Parlen i beuen whisky. Estan junts porcs i humans. Mireu això, els porcs se senten en cadires com els humans. No entenc res. No m'ho puc creure. Hi ha un porc que cau. Bestions! Pareix un porc que ha aprenent a caminar. No és un porc, és un humà bufat. El que està al mig no és Napoleó! Guanyons! Som pràcticament iguals! Mengen i riuen i sembla que estan tots borratxos. No hi havia dubte de la transformació dels porcs. Nosaltres, sorpresos, passàvem la nostra mirada del porc a l'home i de l'home al porc. I novament, del porc a l'home i de l'home al porc. Però ja ens era impossible distingir qui era un i qui era l'altre.
Thank you.